En nom del Grup Popular té la paraula l'il·lustre senyora Montserrat Nebrera. Gràcies, senyor president. Il·lustres diputats i diputades. Bé, jo voldria començar per demanar excuses perquè en el que és el fair play parlamentari, que seria comentar amb els altres responsables de cada grup quines serien les posicions, jo no he fet una declaració expressa abans d'ara perquè volia que en aquest cas concret el joc parlamentari fos estrictament joc parlamentari, escoltar les raons per les quals cada grup defensava les seves posicions, i no he fet més que confirmar les meves posicions inicials basades en el principi de legalitat i en l'experiència política que dona aquesta cambra en els governs de Convergència i Unió i en els governs ja dos del tripartit. Mirin, jo, si fos Esquerra Republicana, aprovaria aquesta moció de manera completa. Perquè, i quan es trobin en la mateixa situació que es troben els senyors de Convergència i Unió? Què faran? Recordin que quan vostès van arribar al govern, tots plegats van dir que rebaixarien el nombre de càrrecs eventuals que tenia Convergència i Unió, van dir que farien 212 en comptes de 227, però clar, van fer algú diria, des del punt de vista polític, una bona jugada. Jo crec que no és bona jugada la jugada de la no transparència, i el que van fer va ser canviar eventuals per eventuals, rebaixar uns quants i col·locar en els càrrecs de lliure designació, efectivament, traient la confiança a les persones que hi havien, a les persones de la seva confiança. Això és el que ha passat. I això és el que d'alguna manera està al darrere d'aquesta situació que es reclama a través d'aquesta moció, que efectivament té a veure amb persones que es troben en situacions personals, potser fins i tot dramàtiques des del punt de vista d'allò que anomenarien la satisfacció en el lloc de treball, però que no té res a veure amb la legalitat vigent. Des del punt de vista de la legalitat, hi ha algunes coses que haurien d'entendre que sí que són possibles. Per què no se'ls hauria d'assignar un lloc? Per què no? I per què no s'hauria de fer o haurien de dir que sí al quart i al cinquè punt, si diuen que s'està fent? Què és això de que el Parlament digui que no a una cosa que demana l'oposició perquè ja s'està fent? Si s'està fent, doncs és que sí, no que no. Si s'està fent és que sí. Facin una esmena que digui continuarem fent allò que s'està fent. Per què no la fan? Respecte dels tres primers, per tant, nosaltres demanarem votació separada del quart i el cinquè punt perquè votarem a favor de que es compleixi la legalitat o que es digui, si volen, que es continua complint, si és que és veritat que s'està complint. Respecte dels tres primers tenim un problema. Creiem que en una moció no es pot resoldre un problema d'alçada molt important, que és la politització dels alts càrrecs de l'administració pública a Catalunya. Una politització que no es dona a cap altra administració de tot Espanya. No es dona, i vostès ho saben. El grau de mobilitat té a veure amb aquesta desconfiança. I no sé si podríem dir que aquesta confiança no l'han de rebre respecte dels càrrecs que tenien els senyors de Convergència i Unió, però com no ho sé, d'aquests punts, evidentment no podria votar que no, però el nostre grup parlamentari no podrà votar tampoc a favor, no perquè estigui d'acord amb el que diuen. I torno a repetir una cosa, tothom sap, és absolutament palès, i si algú no ho sap haurien de dir-ho des d'aquí ben clar, que els càrrecs de lliure designació han estat copats per determinats nivells de funcionariat d'Esquerra Republicana, i ara haurien de dir que sí en aquesta moció, perquè alguna vegada deixaran d'estar al govern, i voldran que passi allò que està passant. Potser no podríem carregar sobre l'esquena dels ciutadans una inflació, un cost econòmic del sector públic com aquest que significa que els càrrecs de lliure designació tinguin tots els complements tal com demana Convergència i Unió, però potser hauríem pogut fer alguna esmena també als complements retributius que demanen, i no l'han feta. Jo crec, el nostre grup parlamentari creu, des d'una òptica liberal, que una professionalització seriosa de l'administració pública evitaria el clientelisme que els partits polítics estan fent de l'alta administració pública catalana, que en última instància redunda amb la seva manca d'objectivitat, i tant de bo sigui veritat que la seva confiança que el desenvolupament de l'Estatut de l'Empleado Público es faci d'una manera eficient. Per tant, que haurem d'esperar a veure quina és aquesta llei de la funció pública catalana i quines són les coses que efectivament són capaços de consensuar amb el conjunt de la càmera, evitant que partit polític, govern i grup parlamentari majoritari siguin una identificació absolutament danyina pels nostres interessos com a ciutadans de Catalunya. Moltes gràcies, senyor president, senyors i senyores diputats.